Hola, avui, 26 de febrer, hem celebrat el Campionat de Catalunya Universitari de Taekwondo a les instal·lacions del poliesportiu UPC Campus Nord, amb molt elevada participació, 91 inscrits, i amb un nivell molt alt. Estem al Campionat de Catalunya Universitari de Taekwondo, tant de tècnica i punces com de combat. Hem arribat a una bona i desitjada participació, a prop dels 90 inscrits. És una molt bona participació en aquest esport individual. Entre els inscrits tenim subcampiones del món cadet, participació al Mundial Júnior, campions d'Espanya estatals, tant universitaris com federatius, medallistes a l'Europeu Sub-21. És un ampli currículum d'esportistes universitaris aquí a Catalunya. I per acabar, només voldria donar les gràcies com a representant de la Federació Catalana de Taekwondo a totes les universitats catalanes que estan pel seu recolzament a l'esport català universitari, al taekwondo en especial, com a esport individual. Moltes gràcies. Hola, soy Raúl David García, campeón de la categoría Senior 1 masculino en PUMSE. Y nada, esta mañana hemos realizado el campeonato universitario de técnica, ahora se va a realizar el de combate. Y la organización ha estado estupenda, los tiempos en hora perfectos y todos los árbitros y todos los directivos muy correctos, muy profesionales y todo muy bien planeado. Nada, dar gracias a la Autónoma, sobre todo, que es mi universidad, y a todas las universidades por haber sido capaces de montar este campeonato. Gracias. Soy Liz López, he quedado oro en la categoría de PUMSE femenino. Y nada, el campeonato ha ido muy bien, la organización, como siempre, ha ido muy bien, está muy bien montado este campeonato. Y nada, dar las gracias a mi universidad y a mis entrenadores y a mis compañeros y a mi familia. Hola, soc Andrea Bosch, vinc representant a la Universitat de Ramon Llull. És el meu primer campionat universitari i per mi vindre amb la universitat representant-la doncs és un orgull, i en aquest campionat hem vist que l'organització és molt bona i me'n vaig molt contenta de poder donar honor a la categoria de 57 quilos representant a la meva universitat.